nostres sessions, en aquest cas és la tercera, amb la intervenció d'Eulàlia Miralles Jorí, de la Universitat de València, Dones i protagonistes, pràctiques femenines en la festa barroca. Endavant. Vull començar amb els agraïments, que són de rigor, però són del tot sincers, estan a la Universitat Rovira i Virgili, però sobretot a Francesc Macip, que ens ha embarcat a tots en aquesta, en aquestes jornades que fan de tancament de l'any García, no sé com any, perquè espero que l'any García segueixi d'una manera o d'una altra, ja que ens hi hem posat. El títol que vaig donar, quan m'ha passat una mica com el Marc Sogas, quan vam començar a organitzar aquesta trobada, Dones i protagonistes, pràctiques femenines en la festa barroca, és potser poc concís. De fet, en el seu moment era concludament poc concís i potser massa ambiciós. En aquell moment no sabia que era massa ambiciós, després m'ho he trobat. De manera que començaré a mirar d'acotar de què m'ocuparé avui. Ja veuran que no és exactament això que diu aquí, però que s'hi assembla, per sort s'hi assembla, perquè ja sabem que les idees tenen vida pròpia. Pensem que fem una cosa i de vegades n'acabem fent una altra. De fet, en aquesta sessió d'avui, en aquesta sessió d'abans de dinar, tant el Raül Sanchís com jo parlarem de festa. Jo parlaré, potser hauríem hagut d'anar al revés, tu parlaràs més de festa de caràcter general i jo particularment em centraré en la imatge literària que es vol projectar de les dones, de determinades dones a l'espai públic, en funció del rol que desenvolupen i a partir de la propaganda impresa que genera un personatge i el seu entorn més immediat. En aquest cas es tracta de la comtessa d'Harcourt, que perseguia aquesta tipologia del Marc Sogas, i tot i que no és una dona vallfogonina, és real, té veu i s'expressa i té una actitud activa, molt activa. Aquesta dona, que va ser reina del Principat als anys centrals de la Guerra dels Segadors, entre febrer del 1646 i el març del 1647, és un personatge realment interessantíssim. Me n'he ocupat no fa gaire en l'homenatge a l'Albert Rossí, però avui, a diferència d'aleshores, miraré de veure no tant el que fa, sinó com és caracteritzada en la propaganda de caràcter públic mentre fa ella i les seves acompanyants en la vida pública. M'ocuparé d'ella perquè no tinc temps d'ocupar-me de les acompanyants, però funcionen més o menys de la mateixa manera. Quan parlo de literatura de caràcter públic, em refereixo sobretot als plecs sols que es van distribuir per projectar una determinada imatge del personatge, especialment aquells que van ser impresos i disseminats quan va arribar al Principat. Per bé que no hem de perdre de vista que la dietarística institucional, per exemple, la Diputació i el Consell de Cent, projecta pràcticament la mateixa imatge i que també convé recórrer a alguns dietaristes que no fan altra cosa sinó que copiar plecs sols que avui han desaparegut o idees que han llegit, etc. Avui parlaré sobretot de dos impresos i no de la resta dels testimonis, perquè d'algun lloc havia de tallar amb el temps de què disposo, però tinguem en compte que hi ha molts altres textos que s'ocupen d'aquest personatge. En la caracterització de la comtessa, la comtessa d'Harcourt, que hem anat perfilant els últims anys, o de la comtessa durant la seva estada al Principat, més concretament, l'hem vinculada a tota una sèrie de festes que es van dur a terme mentre corria per aquí. De fet, ella va estar només 2 anys al Principat, però això no passa. Aquesta és la nostra comtessa. Però els 2 anys que va estar per aquí, doncs, van ser molt, molt productius des del punt de vista festiu. En la ciutat barroca, la festa esdevé un espai de poder, de sociabilitat i de lluïment. La literatura de l'època en general testimonia com l'entramat urbà es converteix en un escenari en què desfilen una sèrie de personatges reals amb unes funcions definides, però la literatura és també, a la vegada, un element imprescindible en el joc de la ficció, especialment de les elites, necessari per exhibir-se i mostrar poder, per fer-se valer, però també per transgredir. En aquest espai i accions, doncs, de la festa barroca, homes i dones conviuen i es mostren generalment en igualtat de condicions, o més concretament, homes i dones de les elites projecten una imatge que es pot complementar i beneficiar, que pot complementar i beneficiar la seva imatge de poder.
mentre estava escrivint aquest paper, llegia un article de la Verònica Saragossa sobre unes festes que es van celebrar el 1156, si no recordo malament, a Barcelona, que posa precisament en relleu la presència d'elles en l'espai públic i en la festa literària, diu ella, en què participen elles, amb idèntiques qualitats i condicions per a l'escriptura poètica que els poetes masculins. Doncs això és el mateix. Les elites, quan es mostren en l'espai públic, molt sovint ho fan amb les mateixes qualitats i condicions que els seus homòlegs masculins. No m'ocuparé de dones que fan servir la ploma per a la projecció social, sinó seva o de la pròpia família, sinó de com el paper, paper en sentit ampli, paper, projecta socialment en la mesura que presenta un personatge al servei d'uns interessos propagandístics. Qui era i com era la francesa Margarita de Campbell? La teniu aquí en la fotografia, en aquesta imatge. És un gravat amb un tamany més o menys així, com si fos una estampeta d'un sant. És un gravat de l'any 1658, 10 anys després de la seva estada catalana, i s'acompanya d'aquests versos en francès que diuen més o menys en català: veus en aquest retrat on l'art s'ha fet curt, en el sentit de proper, mil perfeccions que la natura reuneix, que ell mateix en efecte et representa aquí. Gràcies, belleses i virtuts a la vegada. Gràcia, bellesa i virtut són els atributs que caracteritzen aquesta dama. És clar que els catalans no van poder veure aquesta imatge i els versos que l'acompanya perquè són posteriors a l'estada principatina de la comtessa, però no haurien pogut veure alguna de semblant, com per exemple una d'aquestes dues, bueno, l'altra és posterior, però la primera és de 1640 i la segona es calcula cap a 1660. Aquesta dona va morir el 1666. La de 1640 no he aconseguit esbrinar qui és, però tant l'anterior que hem vist, la del 58, com la del cap a 1660, són d'un gravador molt, molt conegut, instal·lat a París, que es deia Baltasar Montcornet. No sé si alguna estampa, en direm estampa, d'aquestes característiques va circular a la Barcelona de l'època, abans, després o durant l'avinguda de la comtessa, però podria ser que el gravador sigui francès, no vol dir que aquests textos no circulessin. L'estampa i la imatge gràfica són imprescindibles per entendre el llenguatge del poder en el barroc. Moltes vegades no les hem tingut en compte. L'estampa és considerada un valor més en la transmissió de la imatge de poder que irradia des de la cort i sobretot des de França, cap a les elites i altres espais geogràfics. Situats generalment en els frontispicis o portades d'obres impreses, també poden funcionar de manera independent. Aquestes làmines representen retrats i també, molt habitualment, escuts. És el cas, per exemple, d'aquest escut que es repeteix en dos impresos de 1646 que s'ocupen de narrar l'avinguda d'aquesta senyora al Principat, o l'entrada a Barcelona, al Principat i a Barcelona, d'aquesta bona dona. A l'entrada en Barcelona de la Sereníssima Senyora Madame Margarita de Cambut, Condesa d'Arcourt, i l'altra es diu Panegírico Breve a l'entrada de Madame Margarita de Cambut, etc. etc. Van aparèixer en molt pocs dies de diferència. Aquestes dues portades és evident que sí que les van veure i les van reconèixer els catalans. La imatge de poder de Margarita de Cambut es construeix d'acord amb uns paràmetres habituals d'exposició pública, que poden ser tant masculins com femenins, les festes i o ocasions solemnes, les imatges i els textos. De poques virreines catalanes abans que ella en tenim tant record o un record tan individual. La princesa d'Arcourt va arribar en territori català precedida d'una sèrie de cartes que venien de la cort francesa, amb recomanacions i ordres reials, o del jove rei Lluís XIV o de la reina regenta, que explicaven ben a les clares amb quina dignitat se l'havia de tractar. Però la princesa d'Arcourt va ser vista per les institucions catalanes, vinculades a França, com una excusa, al capdavall una excusa més, però boníssima i oportuna, per fer visible de nou el poder francès i celebrar l'aliança de Catalunya amb França. Margarita Filipa de Cambut de Cosilín tenia un bon pedigrí. Era filla de Carles de Cambut, membre del Consell Reial, primer marquès de Cosilín i comte de Pontchâteau i neboda de Richelieu. El seu pare n'era el cosí germà. Per estratègies familiars, com era pertinent i necessari a l'època, no podia ser per una altra cosa, la van casar, o es va casar, amb Enric de Lorena, el comte d'Arcourt, que va ser lloctinent general del Principat des de 1645 al 1646. Quan Enric de Lorena arriba al 1645 al Principat, els textos de la seva vinguda ja fan referència al fet que ha de portar la muller cap aquí. Els catalans, segons sembla, li demanen
que s'instal·li amb la família a Catalunya. I dit i fet, la reina, o la virreina, perdoneu, va arribar a terres catalanes a finals del gener de 1645. Va entrar a Catalunya, com era habitual, per qui venia des de París, fent un recorregut que ja estava marcat, per Salses i Perpinyà, i va anar baixant. Figueres, Girona, Hostalric, Granollers, Sant Andreu i, finalment, Barcelona. L'entrada, sobretot a Barcelona, el dia 7 de febrer de 1646, és la pròpia d'una altíssima dignitat. I les fonts destaquen que se li fa la mateixa rebuda que se li havia fet al marit, el comte d'Harcourt, un any abans. I fins i tot hi ha testimonis que diuen que es va rebre com si fos una reina. Es va fer, cito, amb tal lluïment l'entrada del dia i ostentació que foren molts els que digueren que seria dificultós de fer més quan s'oferís l'arribada de la reina. Així, la sortiren a rebre... Aquesta és una altra... Tenim un munt de retrats d'aquesta bona... De la princesa d'Harcourt. Aquesta és una mina... Una... Com es diu? Una... Allò que es posava als medallons, ara no em sortirà el nom. Sí, una miniatura d'aquestes, eh? La van sortir a rebre el marit i les autoritats catalanes, la Diputació, el Consell de Cent i la Reial Audiència. Va recórrer els camins de la ciutat, els camins fins a arribar a la ciutat comtal i als seus carrers, i s'organitzaran balls, saraus, és a dir, tota mena de festes. Mentre passa per aquests carrers, es van dispersar i es van llegir una sèrie de versos. Un testimoni coetani diu el següent, diu: la llegada de la virreina entretuvo toda la compañía, que la mirava tan compuesta a lo francés, que devia anar vestida d'una manera prou diferent que les dames catalanes. Sin ello, también, por la cantidad de versos impresos que se dispersaban y juntamente se leían de sus altas virtudes. De ello eran grandes los retumbos de las voces. Després d'aquesta entrada va ser quan van començar les festes, els balls, les diversions de tota mena, etc. I es van allargar fins al dia 13, és a dir, pràcticament una setmana de festes, que a més a més van coincidir amb el Carnestoltes, amb les festes de Santa Eulàlia, és a dir, van anar tot junt, van muntar un sarau espectacular. Un d'aquests versos impresos, a què fa al·lusió el fragment que acabo de llegir, ha de ser, si no vaig molt equivocada, aquest que vèiem abans i que ara es veu difuminat perquè es veu més gran. A l'entrada en Barcelona de la Sereníssima Senyora Madama Margarita de Cambó. L'altre, el Panegírico Breve, ha de ser posterior, just dels dies després que acabessin les festes de benvinguda, perquè les expliquen. Per tant, no pot ser així anterior a les festes. Potser n'hi havia més de textos efímers com aquests, que van circular impresos, manuscrits o dits oralment, però no s'han conservat o jo no els he sabut trobar. Sigui com sigui, un i altre imprès, l'un i l'altre, dibuixen la imatge fabricada o prefabricada de la virreina que es vol vendre als catalans just en el moment en què arriba al Principat. I aquesta és la imatge que a mi m'interessa. Mirem si compleix els requisits de gràcia, bellesa i virtut que proclama l'estampa de 1658, evidentment, ja us avanço que els compleix tots i més. Aquest text que tenim aquí és un romanç en castellà en què es posen de manifest les virtuts de la princesa i molt especialment les del seu arbre genealògic, fixem-nos-hi, per damunt de tot, però es posa en valor la seva sang catalana. És aquests fragments que diu: el padre de esta princesa por las hembras descendió de la condesa Espinosa de catalana nación. I més endavant: y así a nuestra princesa su padre sangre le dio, que es catalana y muy noble y de grande estimación. Poden llegir tot el text, jo no el llegiré. El romans comença descrivint les virtuts del sol, l'astre, i ben aviat se'l compara amb la princesa, vista com un sol nou que ha d'il·lustrar, inspirar, o diguem-li com vulguem, els designis de Catalunya. Aquests vincles sanguinis són un lloc comú en la propaganda de guerra, que en aquest cas, com en altres, es complementa amb diversos arguments de caràcter històric que posen en valor el lligam entre Catalunya i França. L'anònim autor, que n'és plenament conscient, s'apressa a deixar clars els vincles de sang de la noblesa francesa amb Catalunya, una remarca que, com veurem més endavant, està també aplicada als homes que ostenten poder en aquest context. Aquest és d'entrada el missatge a vehicular. Els barcelonins veien una dama que entrava en una llitera espectacular, no tinc temps d'aturar-m'hi, però l'escriuen la majoria dels testimonis coetanis per la seva singularitat i esplendor. Imagineu-vos una senyora que entra portada, amb una llitera allà posada, ben estimada. Acompanyada d'un imponent seguici, vestida a la francesa, que també havia de cridar molt l'atenció, i es queia a les mans un plec sol en què el primer que els entrava per la vista era un escut
familiar d'un bon tamany, heu vist que l'escut és molt gran, no sempre els gravats són tan grans, que com ja he avançat segurament al públic, que ja les mans sabés o no sabés llegir, identificava aquella imatge amb l'escut del marit, que és el comte d'Harcourt. O si no l'identificava amb el marit, tenien clar que qui tenia aquell escut havia de ser una persona molt important, perquè l'escut és molt gran i té moltes coses. Després, aquesta mateixa gent llegien o sentien recitar uns versos en què es posava en valor el seu excel·lent llinatge i una mica al final la seva bellesa natural. Al final diu que és una senyora que és de bon veure. Diu el text que les nimfes del Besòs fan ostentació o mostra de la bellesa de la dama i que s'amaguen quan la veuen passar perquè no es poden comparar amb ella. Imagineu totes les nimfes a dins de l'aigua només de veure-la perquè resplendeix com el sol. Hi ha, com he avançat, un altre plec, que és aquest altre, que va sortir al cap de pocs dies. Aquest imprès guarda un relat de totes les festes que es van fer, no només a Barcelona, sinó les que es fan des que entra per dalt, del nord, a Perpinyà, a Girona, però sobretot a Barcelona. Diu un relat de les festes que hicieron las ciudades, villas y lugares por do pasó, y assenyaladamente Barcelona. I també una enaltidora descripció física d'ella, comparada també amb el sol. Si el sol i Margarita eren hermanos, diu. Seguint el tòpic patriarquista, la descripció de la fesomia de la dama recorda d'alt a baix cabell, front, nas, ulls, celles, galtes, llavis i mans. Aquí en teniu algunes octaves. De fet, aquestes dues les he girat. S'ha de començar amb el con grillos de cristal i s'ha de seguir sus mejillas lustrosas. Després. Con grillos de cristal la mayor parte, preso llevaba madama su cabello, etc. A cada part del cos femení li correspon, com és habitual, una metàfora, una comparació, ja prefixada. El front és cristal·lí, el nas és blanc com la neu i en contrast amb les galtes, etc. Sus mejillas lustrosas que a los ojos sirven de estrado, do el mirar se mueve varios con su candor causan enojos, entre el casto jazmín e intacta nieve, pero como la rosa por despojos aclame suyos a decir se atreve, solo ello perficiones les he dado, solo deben lealdad a mi encarnado. La descripció de la comtessa, és molt més llarg, és un text força, tota la descripció física d'aquesta dama són com unes 10 de les 8, Déu-n'hi-do. No s'escapa dels tòpics, és evident, aquí en tenen una mostra, ni físics, la seva bellesa és canònic, ni més endavant de classe o polítics, perquè compleix tots els requisits del seu estatus en benefici d'una construcció ideològica. Un apunt. M'estic referint al que diuen els textos, perquè també hi ha tota una sèrie de coses que no diuen els textos, aquests textos, però que sabem per altres fonts. Per exemple, sabem que quan va arribar a Girona es va organitzar un sarau impressionant perquè el protocol francès i el protocol català no era exactament el mateix, les dames catalanes es van ofendre i després es va haver de fer marxa enrere perquè tot això s'arreglés. Bàsicament, la princesa, la comtessa d'Harcourt, que també és princesa, en comptes de donar cadires a les dames de Girona, els va donar tamborets, és a dir, sense respatller. I això va ofendre moltíssim a les dames catalanes. Després va quedar establert que era un tema de protocol i quan es celebren les festes a Barcelona, el 46 i el 47, totes les dames seuen amb tamborets, no n'hi ha cap altra que segui amb cadira, perquè com que ella és princesa, només ella pot seure amb una cadira. Ja veieu que he hagut de fer unes classes accelerades de protocol, Bé, a continuació, no m'hi puc aturar, el que relaten aquests textos, o sobretot aquest, són les festes que es van celebrar a Barcelona, unes festes que, com deia, ja he explicat amb més detall, que ja he estudiat amb més detall en l'article que vaig escriure, per un text que vaig escriure per commemorar els 70 anys del professor Rosich. El que queda clar en aquestes festes és que el protagonisme, la protagonista d'aquestes festes és ella, és ella, la dama. I sobretot el seu seguici, un seguici que és francès però que es barreja amb les dames catalanes. I això és evident no només en aquestes festes del 46, sinó també en totes les festes que he pogut anar documentant el 46 i el 47, i també les que venen després, tot i que els protagonistes, les dames, són unes altres, sobretot, evidentment, quan canvien les tornes, i Catalunya, o sigui, Barcelona, cau i torna a passar a mans hispàniques. De fet, és com anar llegint, és a dir, quan llegeixes els relats d'aquestes festes et vas trobant totes les famílies importants, els d'Ardena, els Margarit, els Fontanella, que van tots al mateix lloc. Jo sempre ho dic,
El Principat era petit i Barcelona encara era més petita i es coneixien tots. El que busquen aquests productes, les estampes o aquests impresos en general, aquests textos, i sembla que devien aconseguir, és projectar la visió d'una dona del llinatge, de bellesa natural, amb presència i voluntat de fer costats als catalans i a les catalanes, i aquí el doblet s'ha de remarcar, amb qui l'uneixen llaços de sang. El missatge de la propaganda pro-francesa té un doble receptor, majoritàriament el públic de casa, a que si l'explica ben amanit i ha de dir, fer i pensar, però també el francès, amb la voluntat de fer evident la fidelitat dels catalans i que en sigui ben conscient. M'he deixat una diapositiva. El panegírico breve argumenta el següent. Va escrito este panegírico en lengua castellana, mas no por eso en mengua de la nuestra catalana, porque solo el intento principal ha sido que sus serenísimas altezas lo entendiesen mejor, más versados en aquella que en aquesta. Y por otra causa, peregrinando este papel por su dicha en partes remotas, lo entendiesen más por ser la lengua castellana la que más peregrina. Això no és d'autoexcert. La princesa d'entrada no entenia altra cosa que el francès. De fet, les descripcions de l'època són molt clares en aquest sentit. La senyora es passejava amb un intèrpret al costat que li anava traduint el que li deien els catalans i els castellans, perquè no els entenia. I el mateix, quan havia de dir alguna cosa, hi havia qui li feia de traductor. De manera que aquesta justificació no passa de ser un enfilall de tòpics habituals quan es vol que un text circuli àmpliament. El castellà és una llengua més estesa i entesa, etc, etc, etc. Ho hem sentit mil vegades i ho hem llegit mil vegades els que llegim textos d'aquesta època. Però el que és important és que aquest text anava dirigit no a ses sereníssimes alteses, no amb ella perquè no l'entenia, sinó a un públic francès. A un públic francès que són les autoritats i les elites franceses del Principat. Bàsicament les del Principat, però també les que estaven a França, perquè aquests textos sabem, alguns, que van arribar a la cort francesa. El material que he estat comentant fins aquí, i l'altre que va circular, fa evident, amb tota una sèrie de fragments que no tinc temps de comentar, que més enllà de complir amb els tòpics inherents a la bellesa femenina i al poder que se li suposa per el seu cognom, la virreina és una dona amb capacitat de decisió i influència i amb capacitat també d'envoltar-se d'un grup de dames de les elites femenines catalanes, o més ben dit, d'aquelles dones de família pro-francesa que controlaven els designis del Principat. Salvant les distàncies perquè ella no té el càrrec oficial de virrei i no s'ocupa de fer la guerra, és el mateix tipus de retrat que es fa amb el comte d'Harcourt, el seu marit. La propaganda sobre Enric de Lorena, comte d'Harcourt, és del tot previsible. Es lloen les seves singularitats, valor i tremp a l'hora d'encaminar el futur del Principat. A la vegada que es desenvolupen i repeteixen una sèrie d'idees, cada vegada són les mateixes que s'apliquen a la seva muller. Harcourt hi és presentat, aquí us he portat un retrat d'Harcourt que està a l'esquena. Això és un plafó ceràmic preciós que és el que representa el setge de Roses i aquest que tenim aquí a dalt del cavall i central és el virrei d'Harcourt. El model d'Harcourt és un model de militar, de governant, amb energia, de tracte afable, com ella també, i especialment considerat amb els catalans i amb un currículum militar previ important, que és el que explica un poema, aquest sonet que he posat aquí, que hi fa referència. Harcourt és també, i d'acord amb la propaganda, algú lligat amb el poble que l'acull i el governa, per tal com té també, quina casualitat, la sang dels comtes de Barcelona. Una argumentació que ja hem vist que es fa servir en parlar de la seva dona i que s'incarrina un cop més a la línia del discurs que s'esforça per presentar els vincles de sang entre Lluís XIII i la noblesa, Lluís XIV en aquest cas, i la noblesa francesa amb la noblesa catalana. L'excel·lència de sang d'un lloctinent és directament proporcional a la força de la seva representativitat en un territori i en el cas d'Harcourt s'hi suma l'excel·lència de sang de la seva dona, la comtessa. Si el virrei és el representant del monarca en un espai i els seus actes són autoritzats i acreditats pel fet d'ostentar aquesta representativitat, Margarida de Cambut s'equipara a la figura reial femenina. En aquell moment qui condueix les regnes de França és Anna d'Àustria, la reina regent. En aquesta operació hi ajuda, esclar, la familiaritat de la dona del lloctinent amb la família reial i tot indica el caràcter de l'ama i el seu seguici. No conec, com he dit en començar,
cap altra virreina que generi l'atenció i la literatura que va generar aquesta. Després de l'arribada del Principat, hi haurà noves ocasions per tornar-la a posar al centre, a ella i a les dames catalanes. Altres festes, per exemple, les festes que es van fer en ocasió del naixement d'un nou fill dels Harcourt, de la parella virregnal, al febrer de 1647, o també amb la publicació, en 1647, del segon volum dels Tratados Espirituales d'Hipòlita de Rocabertí, en què es va endreçar el volum. En la carta dedicatòria, que signen la priora i les religioses del Convent dels Àngels, es demana a la virreina que patrocini i empari l'obra. No sabem si ho va fer o no ho va fer, però se li demana. L'entrada de Margarita de Cambut al Principat i a Barcelona és seguida, si fem cas a les fonts, per un gran nombre de gent. Aquesta arribada física de la princesa es combina paral·lelament i alhora amb una onada d'escrits que busquen presentar-la com una dona de sang preeminent i vella. En el poc temps que va estar la ciutat comtal, a més, i gràcies a la festa i al mecenatge exercit directament o per via impositiva, és que no sé com dir-ho, perquè el que fan servir, el que fan és fer servir el seu nom, no sabem si va pagar o no, però fan servir el seu nom. Va construir un cenacle que es perfila com una cort virregnal culturalment viva, en què les dones són protagonistes actives de la festa i dels textos, tant dels que la descriuen com dels que la configuren. La propaganda política franco-catalana no permet saber quins eren els interessos culturals d'aquesta dama, però un retrat que sembla que és de cap a finals dels anys 40, és a dir, quan torna a la cort francesa, la representa amb dos objectes que ens fan pensar en un personatge cultivat interessat per la ciència. Porta un compàs i un globus terrat. El retrat és de Beaubrun, que és un retratista de capçalera de la cort francesa, que es va fer un fart de pintar dames de llinatge, des de reines fins a tota mena de dames. Però pel que he pogut veure, i m'he fet un fart de buscar-ne imatges, poques porten associats atributs que tinguin a veure amb les arts o amb les ciències. Cosa que vol dir que haurem de continuar retant per saber quina és la influència d'aquesta dona en el món cultural de la Barcelona de l'època. I acabo. El discurs visual i textual de la propaganda és de format, però generalment sempre hi ha una base o un rerefons que justifica aquest discurs. En la Catalunya en guerra de la Guerra dels Segadors, el poder amb imatge, versos, text o el que sigui, i les festes que el justifiquen, projecta una imatge moldejada i fa participar i admirar el poble. És fàcilment comprensible, ateses les circumstàncies històriques per una banda i la funció de la propaganda per una altra. Ara bé, amb els Cambut es produeix un canvi que jo fins ara no havia vist en altres ocasions. Fins aleshores el protagonisme havia estat sempre per al lloctinent i en aquesta ocasió el comparteix el matrimoni, pràcticament a pares iguals, tret és clar quan es tracta de narrar accions bèl·liques. Margarida de Cambut es presenta com una figura amb projecció pròpia, com una protagonista, i ajuda el seu llinatge, que és enarborat en nombroses ocasions, i molt possiblement la volguda i necessària presència d'un altre personatge femení en l'imaginari col·lectiu, la reina regent Anna d'Àustria. És una reina que és molt present, no la veuen físicament els catalans, però és molt present, està pràcticament en... figura pràcticament en tots els textos, se la descriu, s'expliquen les seves accions, és constant la seva presència, sobretot després de 1643 en la mort de Lluís XIII i mentre dura la regència de Lluís XIV. I també perquè és la germana de Felip IV d'Espanya. Així, si el virrei representa l'autoritat reial al territori, la virreina, Margarida de Cambut, és la translació d'Anna d'Àustria al Principat. I això fins ara no havia passat amb cap altra esposa de virrei. Moltes gràcies, doctora Miralles, per aquesta interessantíssima presentació. Sí.